I si digués que moltes dones no saben què passa al seu cos en el cicle menstrual? O que moltes dones pensen que tenen la regla quan realment no menstruen? Això és el Sexy, el podcast de sexualitat on parlem de tots aquests temes d'una forma planera, clara i sense tabús i on aprenem a gaudir de la sexualitat lliurement. Jo sóc la Maria Lara i estàs escoltant un nou capítol del Sexy. Comencem. Sex, sí. Digues sí a gaudir de la sexualitat lliurement. El podcast guanyador dels Premis ERA 2024 de Periodisme i Comunicació. Avui parlem de menstruació sense mites i les nostres convidades són, per una banda, la Noemí Espies, que ella és infermera, ha estat infermera també a urgències durant més de 20 anys a l'Hospital Universitari Arnau de Vilanova i actualment forma part de l'equip del Centre Jove de Salut Sexual de l'Ajuntament de Lleida. Noemí, què tal? Hola, bona tarda. Benvinguda. Gràcies. També ens acompanya la seva companya, la Fanny Diet, que també és infermera del Centre Jove de Salut Sexual. Benvinguda. Moltes gràcies. Avui, com dèiem, parlarem de menstruació, parlarem de moltes coses. Penso que són informacions, no? O informació que d'entrada moltes vegades no sabem i que ens va molt bé poder aprofundir sobre això. La meva primera pregunta és quan apareix la primera regla, no? I què influeix que ens aparegui a una edat més avançada o abans? D'entrada, la menstruació influeixen diferents factors. La genètica és un, l'alimentació, les tres llavors. No hi ha una edat que t'ha de vindre als 10 anys, no. La menstruació te pot vindre des dels 8, te pot vindre fins als 12, 15. Sí que si amb 15 no t'ha vingut la menstruació seria interessant fer una consulta, però hi ha un rang d'edat en el qual, per diferents motius, inclús l'estrès, l'alimentació, l'esport, pot ser que la tinguis o no. Per tant, no necessàriament, no? Abans, quan nosaltres érem petites, jo recordo, als 9 anys t'ha de venir la regla. Sí, no. És multifactorial i ja et dic, jo no li donaria... La importància és que te vingui en un moment durant aquestes edats, però sense la pressió de que t'hagi de vindre en una edat que és superinnecessària. Em va molt bé que parlis de pressió, no? Perquè moltes nenes, probablement, no? Sobretot quan comencen a primer de l'ESO, les seves amigues, no? Jo me'n recordo quan era petita, ostres, a mi m'ha vingut la regla, i llavors tu te sents una mica estranya, no? Perquè dius, ostres, li ha vingut a tothom, menys a mi. Una competició. Una competició, no? Abans m'ha venido, no? Llavors, parlar d'aquesta tranquil·litat i de fora aquesta pressió de que no ens ha de venir la regla a totes alhora, sinó que cadascú té el procés. Parlaves de que hi ha diferents factors que influeixen en que aparegui abans o després. Llavors, calma, noies, que si no ens ha vingut la regla, ens vindrà. I si als 15 no ens ha vingut, llavors sí, fem una consulta, una revisió, el que sigui necessari. Què els diríeu precisament a aquestes nenes, no? Que potser encara no han tingut la regla, però què és el primer que els diríem? Què és la regla? Com la definiríeu? M'agradaria fer una menció, perquè me passa a mi també moltes vegades, que dic nenes i crec que s'hauria de parlar en una terminologia persones amb vagina o persones que menstruen. No, perquè a mi també em passa. I abans de vindre m'he conscienciat, perquè és... Totalment. Exacte, llavors, jo crec que el que s'hauria de dir és... No és un tema ni per sentir-se envergonyir, no tindre vergonya, ni és un tema tabú, ni és una enfermetat, ni és algo brut. La menstruació és un cicle biològic que tenen les persones i és dintre de la mateixa persona. Que és un tema que es pot parlar obertament sense cap. I que sagnar, no? Per sagnar no és res brut. No és brut, exacte. És algo natural. Parla'ns, Fanny, això serà un tema supercomplex. Ho sé, sóc conscient. Però què passa realment al nostre cos quan comencem a menstruar? La veritat és... És molt complex. Intentem ordenar-ho una mica. Mira, comencem, si vols, des del fet de que comença la menstruació. El fet de menstruar és que al teu cos hi ha... durant la menstruació està controlada pel cervell i els ovaris, en aquest cas
l'eix hipotàlam, hipòfisis, ovaris, que s'encarreguen de gestionar les hormones que fa que al llarg del cicle menstrual tinguem la menstruació, que tinguem la regla. Comencem explicant, per exemple, que en el moment que tu tens un sagnat és perquè l'endometri, que són el que recobreix l'úter, hi ha un descens de les hormones que fa que es desprengui i per això sagnem. D'acord. Després del fet de la menstruació passem a una altra fase dintre del cicle, que és la fase fol·licular, que la menstruació dura de mitja 5 dies, hi ha persones que li durarà 7, és una mitja, no? És algo estimat. Pues la fase fol·licular va dins d'aquests 5 dies i de mitja dura uns 14 dies. Val. En aquesta fase ha hagut, a la menstruació, diguéssim, en la fase menstrual, ha hagut un descens de les hormones, ara hi ha una mica de pic. Comencen a pujar les hormones perquè els fol·licles es comencen a formar i a créixer. En aquest moment passem a la fase d'ovulació, que és quan hi ha un pic més gran d'hormones i és quan l'òvul surt de l'ovari i va a l'úter. En aquest moment en el qual també el cos hi ha l'òvul format i s'enganxa l'endometri, el cos està preparant-se per l'embràs i passem a la fase lútea, que és l'última fase on el cos ja està preparat per l'embràs. Si aquest òvul no és fecundat, representa que es trenca, es mor i hi ha un descens de les hormones. En aquest descens de les hormones el que fa és que torna a la fase de la menstruació havent un sagnat. L'endometri que estava preparat per un embràs no ha succeït I per tant tornem a menstruar. hi ha un sagnat. Això és a grans fases el cicle menstrual. Parles d'aquestes hormones. Jo vull que mencionem quines són les hormones més importants dins del cicle menstrual i no sé si pots... Clar, el que comentava abans, que hi ha el cervell, juntament amb els ovaris, que són els que s'encarreguen de la menstruació, i després hi ha com 4 hormones que sí que són com les més importants, les que més se nombren, però després el cicle és molt més complex, no? Però sí que hi ha els estrògens i la progesterona, després hi ha la FSH i la LH. Vale? Dintre del cicle, la menstrual baixen els estrògens, després tenim la fol·licular, on hi ha un augment de la FSH, que és l'hormona que s'encarrega de que els òvuls comencin a créixer, vale? I després tenim la LH, on comença, que és la següent fase, on es fa el pic perquè hi hagi l'ovulació. Per tant, les hormones, no? Estan involucrades directament, no? Parles dels estrògens i la progesterona, no? I les altres dues, que no me facis repetir com se deien. FSH i LH. Això. Estan involucrades directament dins del cicle menstrual i aquestes són les hormones que després generen canvis, no només en el cicle hormonal, sinó en el cicle menstrual, perdona. Sinó també a nivell anímic. Exacte. Vull que parlem d'ara d'aquesta part. Com ens afecten a nivell anímic aquesta evolució o aquest increment i baixada d'hormones? Clar, jo penso, perquè moltes vegades la típica frase o el típic mite de... Tenen la regla, no? Sí, exacte, és perquè tens la regla, no? És com no, és biologia, és una cosa que està provada. Durant el nostre cicle, com que hi ha un augment de diferents hormones, doncs hi ha moments on ens sentim més cansades, agotades físicament, irritables, amb més facilitat per plorar, que sol ser la fase menstrual, perquè hi ha una baixada d'hormones. A la fase fol·licular, que hi ha un pic, ens sentim amb més energia, estem amb més ganes de fer coses. Després tenim el moment de l'ovulació, que és el moment en el qual també ens sentim amb més desig, perquè és el moment com que ens sentim més energètiques, ens sentim potser més guapes, ens sentim, saps? És el procés aquest. I després tenim la fase lútea, que també, com que les hormones tornen a baixar per menstruar, també pot ser que ens sentim més cansades, menys concentrades. Vull dir que no és la regla. O sigui, és la menstruació, però és el cicle, amb motiu. No? És el cicle i al final és la biologia de nosaltres mateixes. Per tant, podem confirmar que hi ha una alteració
anímica Exacte. dins del procés Sí, sí, del sí. cicle menstrual. Val? Vull que parlem ara de... has explicat molt bé quin és el cicle menstrual. És un procés supercomplex, però hem vist, no?, tot el cercle. Clar, què passa amb les anticonceptives? No? Perquè pel que sigui, en algun moment hem hagut de prendre anticonceptives o les prenem o utilitzem mètodes anticonceptius, no tenim regla. Exacte. Expliquem això, sí, perquè clar, nosaltres ara ho Pots explicarem, pensar que- sí. Podem pensar que per sagnar o per sagnar tenim la regla, però no. No. Expliquem això, que trobo que és superinteressant. Sí, el que passa depèn del producte que utilitzis, perquè n'hi ha molts, però d'entrada les pastilles anticonceptives que estan amb estrògens i progestina, que és la progesterona. Després també hi ha l'anell vaginal, hi ha els pegats. El que fan és que tu tinguis unes hormones estables durant el temps que ho estàs prenent i quan les retires, o te prens el placebo en el cas de les pastilles, o retires l'anell o retires els pegats, hi ha una disminució d'hormones que fins ara eren contínues. L'endometri, que no s'ha acabat de formar per la teva hormonació, nota que hi ha una disminució de les hormones i és quan hi ha el sagnat, que és un sagnat per deprivació hormonal, perquè baixen les hormones, però no perquè estiguis fent el cicle menstrual. Per tant, no ho volem. No. Vale. Depèn del mètode anticonceptiu, fa una funció o una altra, perquè n'hi ha pastilles que el que fan és que tu no generis un òvul, n'hi ha que fa que tu tinguis un tap mucós pel qual el espermatozoide no pot passar fins a l'òvul. Llavors és una mica més complex en el sentit de que potser un anticonceptiu treballa d'una forma i n'hi ha una altra que d'una altra. Però amb les pastilles, normalment amb les pastilles que se solen comercialitzar més, no fas una ovulació. Per tant, depenent del producte anticonceptiu, no, del mètode anticonceptiu, fa un procés o un altre. Llavors jo aquí recomanaria, no, que a la gent, potser abans d'utilitzar un mètode anticonceptiu, no, que de vegades ens ve una mica com inculcat, no? O imposat, no? T'has de prendre anticonceptives o has d'utilitzar l'anell. Llavors, preguntar, no? Informar-te de què fa cada un, no? Potser quin és el més adient per les nostres condicions o necessitats. Exacte. I a partir d'aquí triar. Val? Sí que és veritat. Que t'aconselli, no? Demanar consell. Hi ha llevadores especialitzades que fins i tot, moltes vegades, abans de donar-te quin tractament, es fan una analítica per a veure quines mancances a nivell hormonal tenim cada persona, perquè cada persona és un cas. Exacte. Un dels mites, no?, que estem fartes de sentir és que la regla fa mal. Vull que expliquem això perquè moltes vegades, per alguna raó o una altra, també se'ns ha imposat això. O sigui, estem veient que se'ns han imposat moltes coses. Però el dolor menstrual és una d'aquestes, no? Si és normal que et faci mal la panxa o... Si vols. Clar, és veritat que hem normalitzat un dolor que no hauria de ser normal i hem vist germanes, mares, tietes que te ve la regla, corre, pren-te un ibuprofeno o el que sigui. un ibuprofè o fins i tot coses nàntiums, no? Perquè així no et farà mal i tal. I no hem de normalitzar aquest tipus de dolor. És veritat que hi ha una molèstia, fins i tot hi ha persones que noten més el moment de l'ovulació, que noten quan estan ovulant i que hi ha un procés inflamatori i que hi ha com un dolor i poden identificar fins i tot quin és el costat que els hi fa mal en l'ovulació, perquè són més sensibles. I és veritat que la menstruació, igual, és veritat que amb la baixada de les hormones tens un cansament, un malestar, que dius, me'n vull anar al sofà i tapar-me amb una manta, no? És molt això, i un paracetamol, algo pel dolor. És normal tenir aquesta sensació d'una petita molèstia, però no és normal haver de prendre 3 ibuprofens al dia per tenir una menstruació, i si això passa s'ha de consultar, perquè probablement hi pot haver algun altre tipus de patologia emmascarada, no? Que en el moment de la menstruació hi ha algun procés inflamatori i ens fa mal. Un dolor agut, un sangrat abundant, amb coalls, això no es pot normalitzar i sempre davant del dubte aconsellem consultar. Per tant, aquests són aspectes que ens haurien de cridar l'atenció, no? Correcte. Si nosaltres tenim un sagnat i ens fa molt mal, jo conec gent que fins i tot quan té la regla potser es desmalla, no? Això no és normal. Exacte. Llavors, no hem de normalitzar segons què
quan parlem de menstruació. Correcte, sempre consultar, perquè per tu potser és normal tenir un sagnat molt abundant, però l'altra persona té un sagnat molt més lleuger, molt més curt, no? I per tu lo normal és lo teu, perquè si no ho comentes, normalitzes el de cadascú. I llavors sempre nosaltres recomanem consultar. El cicle menstrual dura sempre 28 dies o és mentida? Clar, d'entrada, com hem comentat abans, que la menstruació també pot tindre, depenent de la persona, de 1 a 5 dies, el cicle és el mateix. Pot ser 28, pot ser 32. L'important és fer totes les fases, que no hi hagi cap sagnat irregular, que no tinguem cicles com molt llargs, perquè en aquest cas s'hauria de consultar. Entenc que ni molt llarg ni molt curt. Exacte, que no tinguis sagnats molt irregulars, molt propers uns de l'altre, ni molt llargs. En aquests casos, evidentment, no tothom ha de tindre un cicle de 28 ni de 32, hi ha un marge, però si és algo que s'allarga molt o s'escurce, doncs el que diem sempre consultar. Entenc que aquí el que ens hauria de cridar l'atenció és si nosaltres habitualment tenim un cicle de 30 dies i resulta que un cop ens dura 25, potser igual sí que aquí... Clar, lo principal és és molt important que es conegui el cos, el cicle, i després l'estrès pot afectar. Anava a fer... Si te passa una vegada, tampoc no te fiquis com més nerviós. Estigues tranquil. Exacte. Has fet un viatge, has agafat un vol, has fet una dieta, has canviat l'alimentació, has fet un esport de manera molt intensa, has tingut un disgust, jo què sé, saps? El període d'exàmens, hi ha molts factors, com comentava ella abans, que el poden alterar. Llavors, per un cop que tu sempre 30 i tinguis 25, bueno, calma. No, si és un cop, val. Sí. Perfecte. Ens queda l'últim bloc, que és els mites sobre menstruació. Llavors farem com sempre. Jo us diré el mite i vosaltres fareu si és fals, si és cierto i per què. A veure, jo he fet un recopilatori dels que a mi m'han sonat i he sentit al llarg de la meva vida, però vinga. No podem tenir relacions sexuals amb regla. Fals. Falso. Pots tenir relacions sempre que tu vulguis, amb la regla sense. Amb regla no ens podem embarassar? Fals, també. Fals, vale. Bueno, ja ho hem dit això, la regla fa mal. No. Lleugerament. Pot ser una molèstia, però no que t'hagis de medicar. Cada dia 3 pastilles i fins i tot entremig. I seguir tenint dolor. Se'ns talla la maionesa quan fem aioli amb la regla? No. Sí, abans, Se't pot tallar quan diu. No crec que la menstruació tingui a veure. A mi me deien que si no ficava un drap a sota del pot també es tallava. Bueno. Pues prova amb la regla alhora, a veure què. Deixem-ho en que és fals, evidentment. Quan ens banyem, se'ns talla la regla? No, falso. Anava a ser justificat. Anava a dir, pot ser que notis que al moment que hi hagi o sigui, que el flux pare, però pare igual un minut, 30 segons, però en pictures segueix. Això, mira, ara que has parlat d'això, un altre dels mites és que estem sagnant constantment. Jo crec que de vegades la gent que no menstrua se pensa que estamos todo el rato realment con el chorrillo allí. Realment, hi ha un desconeixement. Sí, llavors, això és un mite també, no? És un de mite, fet, d'això no n'estem parlant, però existeix també el sagnat conscient, no? Que és precisament tenir el control de quan sagnem i quan no. Clar, no? el sagnat lliure. El sagnat lliure. Llavors, bueno, que no estamos tota l'estona de fet, sagnant, desangrant-nos. Sí, de fet, amb les compreses de compra sembla que sagnis moltíssim, però el sagnat és molt poca quantitat. Vull dir que... De fet, ara s'han donat compte moltes noies a través de la amb la copa menstrual es veu el canvi brutal. Perquè és una copa menstrual i veus que el tamany és petit i dius, aquest és el volum real de quantitats. Clar, perquè amb compresa s'unfle i és com, uau. Això es fa perquè te l'haguis de canviar. Clar. El tampó que te l'haguis de canviar. Exacte. Sembla com molta... Quants mil·lilitres, no? Sí. Una copa. No res, potser sagnes això al dia. I ja està, no ens queden cap mite més. Gràcies, noies, per venir a parlar de menstruació. Hem fet una mica de divulgació sobre què és la regla. Aquelles persones que hagin de menstruar, doncs ara tindran una mica més d'informació.
A vosaltres dir-vos que si us ha quedat algun dubte pendent, si voleu saber alguna cosa més sobre menstruació, dir-vos que sempre ens podeu deixar un comentari amb la vostra consulta. Nosaltres ho transmetrem a les companyes del Centre Jove de Salut Sexual i dir-vos també que seguiu-nos a l'Instagram i al YouTube, on penjarem aquest podcast, i també les seguiu amb elles al Centre Jove. I nosaltres ens veiem en el proper capítol.